Avui parlem de Pablo Martínez, el talent jove que porta Alzira per el món. Pablo Martínez Martínez naix en Alzira en l'any 1991. Va iniciar els seus estudis musicals en la seva ciutat natal, on des de molt jove va mostrar una especial sensibilitat cap al piano. Després de les seves primeres experiències formatives, va accedir al Conservatori José Iturbi de València, on va cursar el grau professional sota la tutela del pianista Juan Lago. En esta etapa va obtindre els màxims reconeixements, el Premi Extraordinari del grau professional i Premi Extraordinari en la fase autonòmica de la Comunitat Valenciana, que el van avalar en la excel·lència acadèmica i artística. Posteriorment, va prosseguir els seus estudis en el Conservatori Superior de Música Salvador Seguí de Castelló, amb el prestigiós pianista Leonell Morales, figura clau en el seu desenvolupament interpretatiu en el piano. Quan parlem de Pablo, tenim que parlar d'un jove on la seva formació es va enriquir gràcies al consell dels grans mestres com Boris Berman, Pierre Rich, Benenzo Baldi, Lumi Angelot, Josep Colom i Luis Moura de Castro. Ells i les seues ensenyances, de les quals li van aportar a Pablo diferents visions pianístiques, sobretot en el caràcter internacional. Paral·lelament, la seva carrera artística va iniciar i va anar consolidant-se en l'obtenció com dia de premis en nombrosos concursos nacionals i també internacionals. Ha sigut i ha resultat guanyador en certàmens com Jacinto Guerrero, Antón García, Roberto Chapi, Ciutat de Llíria, del mestre Serrano, i també la ciutat d'Albacete. A més, ha sigut distingit en altres concursos de rellevància com la ciutat de Campillos, la ciutat del Xàtiva o també la veïna ciutat de Carlet. Estos guardons confirmen la seva projecció com a un dels pianistes joves més destacats, especialment en la seva generació, perquè parlar de Pablo Martínez és parlar d'una activitat artística que concentra i ha deixat ell huella i ho ha portat sempre a oferir recitals en importants escenaris com la ciutat de València, Castelló, Alacant, Toledo, Tarragona o Granada, així com ha viatjat a l'estranger amb especial menció en la seva actuació en Milà. La seva versatilitat com a intèrprete també ha estat reflectida en l'àmbit orquestral. Col·laborant en diferents formacions, ha sigut solista de l'Orquestra Simfònica de Chamartín a l'Auditori Nacional de Música de Madrid i va participar en una gira amb l'Orquestra de Salvador Seguí de Castelló. Entre les seues experiències més significatives destaca la seva participació en el Festival del Mediterrani del Palau de les Arts en València, on va actuar convidat per el mestre Zubin Mehta. Especialment un reconeixement especial que reflecteix el prestigi aconseguit per este jove en la seva carrera com a pianista. Quan parlem de Pablo Martínez tenim que dir que el seu vincle en la ciutat d'Alzira sempre està present. Ha oferit recitals a la Casa de la Cultura de la seva ciutat, que és Alzira, com el celebrat en el passat mes de juliol del 2022. Dins de la programació cultural estival, Pablo va acostar la música clàssica als seus conciutadans, consolidant-se com a un referent en la música i un referent en la cultura del piano en la ciutat d'Alzira. Amb tot just i 3 dècades de vida, Pablo Martínez ha construït una sòlida trajectòria artística que està per tota
la part internacional de la música del piano. El seu talent, joventut i constància el situen com a un intèrprete de gran projecció, capaç d'emocionar amb la seva música i transmetre la riquesa del seu repertori pianístic amb personalitat pròpia, i aquesta personalitat que caracteritza a Pablo Martínez. A més, Pablo porta en orgull el nom d'Alzira per tots els escenaris en els quals actua, convertint-se en un autèntic ambaixador cultural de la seva terra, del seu poble, d'Alzira. És un exemple de com la passió i l'esforç poden obrir camins d'excel·lència en el món de la música, especialment en el piano. Nosaltres, des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira, desitgem a Pablo Martínez que continuï per el camí dels èxits, que continuï fent-nos disfrutar de les seues mans i la seva música al piano. Enhorabona, Pablo, i continua com has estat fent-ho fins ara.